the silence crying, screaming, manifest. Nosaltres som Burning Paradise i venim d'aquí del Puigdegordi i bueno, el nostre estil és el melodic metal, un derivat del metal i bueno, estem composats per Izki, el baixista, Alina, la cantant, Alina Ande, en Sergi Molera, el guitarrista rítmic, Spyro, el bateria i jo, en Jim Bondi. Les nostres lletres són una miqueta fosques, bastant molt fosques, fins al punt que hem de ficar espelmes per compondre. Sí. Però bueno, de fet, ara ja no necessitem forçar-nos tant per compondre, depèn de com. Ara ja estem començant a compondre tots. Abans érem més germana i jo i tal. I ara cadascun tenim algun projecte i tal, i ens ho fiquem molt en comú, perquè això és el que fa Burning Paradise, són diferents estils, tots en un grup. I això fa un estil nou. Les nostres influències són de diferents grups. Cadascú escolta uns tipus de grups diferents, diferents estils, i mica en mica, doncs, clar, també anem coneixent i trobant grups a internet que també ens inspiren i ens donen algunes, diguem, idees o per seguir composant i diferents ajudes que hi ha. Jo crec que el grup que poder ens intentem com ens semblar seria com Avenged. Avenged Sevenfold. I és un grup que estem com seguint molt. Són els nostres ídols, és que El que esperem de tocar al Big Sona és, possiblement, i el més important, és aconseguir públic. És a dir, aconseguir gent que li agradi la nostra música i que ens pugui seguir i ajudar doncs, a tirar més endavant. També créixer com a grup i com que també coneixem altres grups d'allà, com Gallina o més, fer com més grup i poder conèixer altres grups. I és una experiència més per ensenyar la nostra música i veure què és tot aquest món, perquè com que fa poc hem començat, seria veure com aniria tot i què podem esperar. Ara, la veritat, hem començat a gravar. Hem gravat de moment 3 temes i tenim pensat doncs, que ara acabar aquest any amb la maqueta ja sencera. Aquesta és la nostra intenció.